Ferran. Molt bona vesprada, benvinguts a FEM Esport. Avui divendres anem a analitzar la jornada futbolística d'este cap de setmana, sobretot per allò de que el Proïment i Unisc pel Bàsquet Gandia descansa en busca de la 13a victòria consecutiva, que serà la setmana que ve, esperem, front a la Salut Archena. Però este cap de setmana no n'hi ha bàsquet, almenys en Lliga EVA per a l'Unisc pel Bàsquet, i sí que hi ha futbol en tercera ref, en concret en el Regit. Analitzem aquest partit. Comencem! I comencem analitzant el partit de demà, les 4 i mitja de la vesprada, entre el Club de Futbol Gandia i la Xeneta. Un partit on els d'Adrià Ferrandis necessiten sumar 3 punts, no obligatòriament, però sí són molt necessaris, per allò de no allunyar-se en excés de la zona alta de la taula classificatòria. El rival, un dels més durs de tota la competició. L'escenari, un dels més complicats, també d'este grup 6è de tercera ref, el Regit. Però l'ambició, tant de jugadors com d'entrenador, és tan gran que veuen este rival el millor adversari per eixir d'esta situació complicada que té ara mateix el Club de Futbol Gandia. Demà, a les 4 i mitja de la vesprada, és el partit, i esta matí, en l'últim entrenament, hem estat en el Roís de Corella amb Adrià Ferrandis per a que ens explique com afronten el partit i com es troben els jugadors del conjunt blanc i blau. Sentim Adrià Ferrandis. Bueno, Adrià, comptes demà a Xeneta. Bueno, en primer lloc, què podem esperar d'este partit front a la Xeneta? És un partit molt xulo. Nosaltres tenim moltes ganes de jugar-lo, tenim moltes ganes de reivindicar-nos. Sabem que és un rival molt complicat, molt dur, en un camp de dimensions molt reduïdes. És un equip que juga directe, que guanya segons jugades, molt aguerrit, té molta experiència. Pues bueno, tenim moltes ganes d'enfrontar-nos a un repte aixina, no? Tenim ante nosaltres uno dels millors equips de la categoria i el que busquem és demostrar que nosaltres podem estar a aquest nivell, demostrar que podem competir en ells i sobretot pues, el llevar-se no aquest sabor amarg de la derrota de la setmana passada. Precisament per això volia preguntar-te, la situació purament esportiva que està ara mateix el primer equip, anar al Regit pot ser que siga un dels pitjors rivals per la situació actual o tot el contrari? Para mí es el mejor, para mí es el mejor. Es, ya te torno a repetir que yo afrontemos un repte increíble. Nosotros lo que tenemos son moltes ganes de batirnos siempre con mejor siga el rival, mejor. Y nosotros preparemos la semana en molt de mimo y en moltes ganes de enfrentarnos a rivals durs que nos compliquen la vida, que nos fiquen en situaciones difíciles, porque se estem acostumant. La temporada en guany está siendo molt dura, está siendo complicada y lo que no volem es que això acabe, no? Entonces disfrutem cada setmana com si fora l'última. Esta setmana tenim un rival molt complicat, torno a repetir, molt dur, i el que volem és jugar contra ells i volem superar este repte com estem superant la quantitat de reptes que ens està ficant la temporada. La setmana passada va ser especialment crític en l'arbitratge frontal Llevant. M'imagino que això també ho sentirà, evidentment. Bueno, pues a lo millor el proper àrbitre el toque demà o el col·lectiu en general dels àrbits. Creus que això pot passar algun tipus de factura tant per a un costat com per a l'altre? Me preocupa menos que els calcetins que me vaig a ficar demà. Al final crec que no he sigut una persona crítica mai en els àrbits. Tinc molts amics àrbits. El meu delegat ha sigut àrbit i li tinc un respecte cap a la seva feina. Crec que està a prova de qualsevol dubte perquè respecte moltíssim la seva feina i sempre tinc un molt bon tracte en ells. No se trata de col·lectiu arbitral, no m'estic queixant de la quantitat d'arbitratge que estem rebent. No, entenc que és complicat quitar un partit de futbol, jo mai seria àrbit. El que no puc entendre és l'arbitratge que vam tindre la setmana passada. Tan parcial, on se va tallar tant el xoc, on no mos va deixar jugar, on totes les decisions eren per al rival. Igual que dic que tinc molts amics àrbits i que crec molt en ells, pues, també crec en les persones o deixo de creure en elles. No, no era una crítica al col·lectiu arbitral, era una crítica a la persona que estava pitant aquest partit. En quant al partit de demà, bueno, hem vist que Miñano i Malón avui no estaven entrenant, entenc que estan evidentment lesionats. Sí, bueno, Miñano està en l'última fase, avui he eixit a trotar. Si no passa res, la setmana que ve ja el tenim disponible per a completar l'entrenament i que pugui entrar en la convocatòria. I Malón? No, Malón li falten alrededor de 2 setmanes més per a estar disponible. I ja també vas acabar la setmana passada eixa entrevista als mitjans del club parlant de l'objectiu, que no canvia, del treball, de bueno, que esteu tots junts i que aneu a intentar-ho tot en els mesos que resten d'esta temporada.
Com feu per estar tan animats? Perquè estem molt locos. Perquè estem molt locos, la veritat. Perquè jo intento explicar-li igual a la meva dona i no ho entén. I intento explicar-li igual als meus amics i no ho entenen. Els únics que ho entenen són els que estan així. Entonces, així pues, tenim la sort en Gandia, i torno a repetir, tenim la sort en Gandia de que havent tropeçat en un grup de gent que està loca, que té passió per lo que fa, que té unes ganes úniques per traure el projecte endavant, pese a tot lo que s'estem trobant. Podeu haver vist en redes socials dels futbolistes com estan animant a la gent, com estan recordant, com no tiren la toalla i, bueno, al final, jo el que me sent que és un orgull increïble de ser l'entrenador d'ells. Tinc una missió que és el no fallar-los, el mantindre'm sempre fort, el que sempre ficar la sonrisa, el ser optimista, però aquest tipus de missatges com el que tu has dit que hi ha en si, no els dic per animar-los a deixar, és que crec de veres. O sea, crec que quan tens aquest punt de locura és un genio. I estos jugadors crec que no van a arrojar la toalla, crec que, bueno, si en algun moment no arribem, serà perquè havent perdut la guerra i al final no havent pogut en el rival, no? Però que ningú li cabia ningun dubte que encara que siguin pistoletes d'aigua anem a anar per el rival. Tornem en tres punts del Reixit, de Xeneta. Jo no tinc ningun dubte. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies. Bones paraules d'un Adrià Fernández més ambiciós que mai. També volem analitzar els horaris dels partits de regional preferent dels dos equips de la nostra comarca que es representen, eixe grup tercer de regional preferent. Per una banda, demà mateix, a les 5 de la vesprada, en el municipal Baller, la Unió Esportiva Tavernes rep a l'Alberic. Ve d'empatar a un i necessita sumar de 3 precís per entrar entre aquests tres llocs que donen peu a jugar la promoció d'ascens a tercera ref, que és el gran objectiu del conjunt d'Edu Revert. Serà demà a les 5 de la vesprada. Per la seva banda, el club esportiu La Font juga diumenge, també a les 4 i mitja de la vesprada en La Plana, front a l'Olímpic, el club esportiu olímpic de Xàtiva, que ja saben que és un dels rivals també més complicats, tercer classificat, i els d'Alberto Gregori esperen sumar aquesta tercera victòria consecutiva i fer-ho, a més, davant dels seus. Diumenge a les 4 i mitja de la vesprada. I fins ací este Fem Esport Smart, no? En compacte que hem fet avui analitzant la jornada futbolística tant en tercera com en regional preferent. Estiguen atents a les nostres xarxes, Ser Deportivos Gandia en Facebook, també @deportesgandia en Twitter, on tindran tota la informació esportiva d'este cap de setmana. Tornem el dilluns amb més esport, com sempre, ací, a Fem Esport. Disfruten d'este cap de setmana i fins al dilluns.